En aquest llargmetratge coneixereu diferents persones que viuen i treballen en el territori pirinenc. Totes elles exerceixen l'ofici reconegut de pastora, vaquera o ramadera en zona de muntanya. Elles mateixes ens presentaran com és el seu quotidià, com han arribat on són i les escoles que els han permès formar-se per aquests oficis. Les escoles i organitzacions que apareixen en aquest llargmetratge participen en la dinamització de l'activitat pastoral, l'acompanyament a l'ocupació i la formació d'aquests oficis en ambdós costats dels Pirineus. L'Estiba de Sorjà és un dels agrupaments pastorals de l'Arieix. Està destinada a vaques alletants de raça gascona. Els ramats en aquesta estiba estan vigilats pel Jerom, vaquer assalariat, contractat pel conjunt de ramaders propietaris dels animals. L'agrupament pastoral de Sorjà, amb 1.900 hectàrees de pastures de muntanya, està format per 11 ramaders que agrupen els seus ramats, la vigilància dels quals serà realitzada pel Jerom. En total, hi ha 450 vaques amb els seus vedells, que passen l'estiu a la muntanya, en els terrenys que el municipi posa a disposició dels ramaders via un conveni de pastures. Donc ben, le CFPP Ariège-Comminges, ça fait maintenant depuis les années 80 en fait qu'il anime cette formation de berger vacher à la demande en fait des professionnels hein, puisque c'est les éleveurs et les gestionnaires des estives qui ont sollicité donc le centre de formation pour les accompagner dans la formation des salariés qui soient bergers ou vachers. Donc depuis ces années-là, on travaille à leur côté. Et en particulier main dans la main avec la Fédération pastorale de l'Ariège et l'ensemble des techniciens pastoraux des départements limitrophes avec qui on travaille au quotidien donc pour répondre en fait aux besoins qui sont exprimés au niveau des territoires d'estive puis former du mieux possible donc les futurs salariés qui seront embauchés sur ces espaces-là. Je suis originaire de famille d'agriculteurs. Mon grand-père avait des vaches laitières. Il faisait le lait. Je suis rentré dans le métier en ayant rencontré différents acteurs du monde pastoral, surtout des bergers, qui m'ont donné un petit peu la passion. J'avais un petit peu ça au fond de moi, ça me plaisait, mais je connaissais pas le métier. Alors pour ça, ben, je me suis inscrit en 2013 au CFPPA de Saint-Girons. Et j'ai suivi durant 8 mois la formation berger vacher. Et puis par opportunité, le poste de vacher m'a été proposé. Et du coup, ça fait ma cinquième année du coup, que je suis vacher sur la montagne de Sorjat. Alors avec mon maître de stage, j'ai pu le suivre durant 4 mois. Et il a pu me montrer un petit peu les facettes du métier, les méthodes de garde, s'adapter par rapport au climat, par rapport à la saison, au package, ça m'a vachement appris. Si j'étais parti sans passer par la formation, je pense qu'il m'aurait manqué de connaissances et ça aurait été un petit peu plus difficile de toucher et de sentir le métier de pâtre en haute montagne. À l'Ariège, hi ha prop de 115.000 hectàrees gestionades col·lectivament com a Sorjà. En total, s'han creat 90 agrupaments pastorals en el territori i contracten treballadors que guarden els ramats d'ovelles i vaques a l'hora que gestionen les pastures. J'ai loué la montagne, la commune m'a appelé en 83 et en 89, on a eu l'opportunité de faire un GP, d'accompagner les éleveurs pour mobiliser des moyens financiers, des fonds publics, pour améliorer l'outil de travail que constitue l'estive. Nous avons réalisé beaucoup de travaux sur cette estive-là, en particulier des parcs de contention, des points d'abreuvement, une cabane pastorale, de la clôture. Et notre objectif est de pouvoir accompagner les éleveurs qui ont leur propre exploitation
pour trouver le prolongement sur les estives pour assurer la ressource fourragère disponible pendant tout l'été. Nous avons réalisé un diagnostic pastoral, c'est-à-dire un état des lieux, quartier par quartier, des richesses, de la diversité de la flore présente, du potentiel fourrager disponible, pour pouvoir ensuite proposer aux éleveurs un plan de gestion, d'aménagement et de gestion de la ressource fourragère tout au long de la saison qui commence fin mai et qui se finit fin octobre. La Federació Pastoral de l'Ariège, amb més de 30 anys d'experiència, s'ha convertit en una eina de suport tècnic essencial per a l'organització pastoral, tant per a la gestió de les pastures com per a l'adequació d'infraestructures ramaderes i la contractació de treballadores a muntanya. Après, quand tout ça fonctionne, il y a un climat de confiance qui s'instaure entre le pâtre et les éleveurs, et on arrive à faire du bon boulot ensemble. Je viens de base de Bretagne, et j'ai mon frère et mon ami là, qui ont fait la formation il y a 2 ans. Et donc c'est comme ça que j'ai connu la formation à Saint-Girons. Et moi, je voulais pas forcément être bergère, mais vachère, ça me disait mieux, quoi. Ça me disait bien d'être vachère, et donc j'ai commencé la formation cette année. On n'est pas de la région, quoi, et donc ça nous permet. C'est vraiment une porte d'entrée dans le milieu. Donc il y a le stage d'hiver notamment, qui nous permet de bosser un peu dans un élevage, de voir les gens du milieu, de voir comment ils travaillent, tout ça. De mon expérience, alors du métier, je pense que je ne l'ai pas encore touché la chose la plus dure. Parce que quand on est stagiaire, on a quand même moins de responsabilités, quoi. Donc on n'a pas la pression, la pression des éleveurs, on n'a pas toutes ces responsabilités-là. Donc on est plus... On observe, bon, des fois on est inquiet quand même, surtout quand on a, par exemple avec Gilbert, mon nouveau maître de stage, j'ai plus d'autonomie, quoi, donc je pars plus toute seule pour, il me laisse être vraiment toute seule avec les vaches, pouvoir les pousser quand on ramasse, enfin vraiment plus les manipuler. Donc là on a quand même une petite part de pression quand on a vraiment de l'autonomie. Première année, je pense comme... Je l'ai vécu, ça a été difficile. Et je pense qu'à chaque changement de montagne, on a toujours le cas. Il y a les animaux qui ont une façon de fonctionner. Bon, il y a quand même un fonctionnement général, mais chaque montagne est différente. Et j'espère que j'ai pu lui faire prendre conscience qu'une première année, il ne faut pas se décourager. C'est toujours difficile. La deuxième année, ça va mieux. Et la troisième année, normalement, on maîtrise la chose et on arrive à faire du travail relativement correct. Et puis après, voilà, l'expérience faisant, c'est de mieux en mieux, quoi. J'ai ma famille en bas, je m'absente pendant 5 mois, donc ça me demande des efforts à moi de les laisser, à ma famille, de me laisser partir. Alors la passion, mais pour moi, déjà le cadre ici, c'est quand même assez idyllique. Je crois qu'on est dans vraiment un cadre privilégié par rapport à ce que la majorité des gens peuvent connaître un peu en bas. On vit tous les jours dans une carte postale un petit peu, dans la nature. C'est génial. Enfin, pour moi, j'adore ça. Le contact des animaux, moi j'adore ça. En prendre soin, essayer de les accompagner, de les rendre jolis. Bon, en état justement pour les éleveurs, l'engraissement. Que les éleveurs attendent, et puis voilà ce contact un peu doux, qu'on essaye de mettre en place, une relation de confiance entre les animaux et aussi le pâtre, voilà quoi. Avec les veaux en face, leur sexe, et puis je mets des petits commentaires pour les reconnaître. Voilà, tous les... Let's go.
tarda ja ho fa, perquè ha agafat els traços. Vaig començar amb el bestiar, bueno, una mica sempre ho havia vist a casa dels meus tiets, sempre van tindre bestiar, han tingut tota la vida vaca bruna, primer per llet, després per can, han tingut ovelles, van tindre alguna cabra, i bueno, sempre m'havia agradat ajudar-los amb el tema dels animals. Una cosa que des de petit quasi que la tenia clara, que volia ser pagès, i bueno, això també em va portar una mica a casa, una mica controvèrsia. Al principi, pues, clar, quan vaig tindre les primeres cabres, no tot era bonic. Vull dir, el meu pare em va deixar molt clar que si volia tindre animals els havia de cuidar jo, que no em pensava que tindria animals, me n'aniria de festa i els animals els hauria de cuidar ell. Cosa que em sembla que podem dir avui que no va passar mai. Vull dir, jo era prou responsable per anar de festa i sé que no donar menjar als animals. I llavors ja vam trobar una zona aquí al poble per posar-los, els vam posar a la zona del poble, vam anar a buscar un mascle, i bueno, i a partir d'aquí anar posant cabres. Bueno, 10, 20, 30, tenim una quadra vella a casa, la quadra de casa, bueno, caïva a terra, llavors vam voltar per corts del poble que la gent mos va anar deixant fins que vam decidir fer la granja. Començo a treballar a l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu. Soc historiadora de l'art i aquí és on conec a Pepe. I bueno, comencem a sortir, resulta que ell té bestiar, llavors era un pack. Si volia el noi, anava amb tot el ramat al darrere. Continuem aquest primer projecte que ell ha encetat, fent-lo créixer, el que primer era un hobby, doncs de cop hi havia una granja que s'anava omplint i que, per tant, havíem de buscar-li un més enllà perquè de rendible no en tenia res, com a hobby estava molt bé. Amb la companya, amb la Moni, muntem la formatgeria i fem el cop de cap. És aleshores que comencem tota la part de munyir i d'elaborar formatges, que és la que porto més jo. Jo toco més el sector formatgeria. I per tant, jo vaig començar doncs, a formar-me en tot el tema formatger, a nivell de tots els cursos que anava trobant. Estava entre cabres i electricitat i tot m'ocupava molt temps, molta feina, quasi 15 i 16 hores al dia, molts dies. I arriba un moment que dius, t'has de dedicar al que realment t'agrada, d'això no hem de fer un projecte de veritat, i em vaig apuntar a l'escola de pastors per això. El cas de Joan de Betó, que és el germà de Pepe, és un cas poc habitual. Normalment els nostres alumnes venen d'àrea metropolitana, de Barcelona, d'ambients rurals, però no amb família pagesa, i Joan és d'aquí al Pallars, a més, ells a casa ja tenen una explotació amb cabra pirenaica, i ell decideix que es vol apuntar a l'escola. Per una banda, evidentment, per aprendre nous coneixements, això està clar, però sobretot per un tema d'augmentar la xarxa de relacions i conèixer altres experiències diferents del que ha vist sempre a casa. Llavors, per això és poc habitual i per nosaltres per l'escola és molt significatiu. Obrir noves experiències, per obrir molt la ment, per veure moltes coses, moltes maneres de treballar, conèixer molta gent i, bueno, i veure moltes maneres de fer, saps que de la de casa. A l'estiu pugem en terrenys comunals, estem a la zona del Parc Nacional i, bueno, i allí ells passen tot l'estiu allà, ells estan en semi-llibertat, diguéssim, tenim el ramat controlat amb un geolocalitzador, podem saber cada moment on és. Per intentar doncs, fer-ho tot compatible amb la vida familiar, doncs sí que algunes coses teníem clares, com que, per exemple, només faríem una munyida al matí, no dues, duplicant esforços, o que, per exemple, aquí a la formatgeria jo elaboro cada matí mentre els nens estan a estudi, però després a la tarda, que totes les tardes, a no ser que em toquin amb el ramat, les tinc lliures per ells. O sabem que a l'hivern doncs, no tenim disponibilitat a cap de setmana, però a l'estiu, que tenim el ramat a muntanya, doncs en podem d'alguna manera compensar.
Després, el fet de poder anar tenint pastors i pastores en pràctiques a l'escola de pastors també et treu molta càrrega de sobre, sobretot quan ja comences a delegar responsabilitats, i són doncs, petites coses que ens ajuden a fer més fàcil la vida. Jo sóc pagès 100% vocacional. Jo ho tenia clar, i quan anava a pàrvols, em tenia 4 i 5 anys i em preguntaven què volia ser, era pagès. Dic, després, mira, la vida m'anava portant per aquí, per allà, i he acabat aquí. Però realment el meu és vocacional, vull dir, la feina amb els animals m'encanta. Suposo que és la feina de cuidar, de tindre aquella responsabilitat de prendre cura dels animals, del que sigui. Però sí, penso que és el fet de cuidar el que m'ha portat aquí a fer el pagès, i pel que disfruto. J'ai 38 ans et j'ai fait la formation de pâtre, de berger en 2007. J'ai voulu essayer de faire la formation pour savoir si j'étais capable. Parce que depuis que je suis enfant, je viens ici me promener à les montagnes. Il y a ma grand-mère qui habitait au village en bas. Depuis 2011, en fait, on a quelques brebis qu'on avait sur... C'était pas une exploitation, c'était quelque chose de beaucoup plus petit. Sur des vieilles granges du côté de ma famille, il y avait un petit peu de foncier, quelques vieilles granges. On a pu commencer à s'exercer, à avoir... quelques brebis à faire avoir un début d'exploitation. C'est ce qui nous a décidé à avoir une vraie exploitation à un moment donné. Puis Marco a été berger pendant 8 années sur l'estive du Mont-Rouge. C'est aussi comme ça qu'on a appris notre métier, par l'estive. Alors, on s'est installé ici en fin 2014 avec Elodie. Avec un projet, deux troupeaux, un troupeau lait et un troupeau viande. Et donc, le travail s'est mis en place doucement, parce que c'est comme pour l'estive, il a fallu apprendre à faire bouger le troupeau, regarder quelles prairies sont bonnes ou pas. Et ça, c'est moi qui le gère. Elodie gérait tout ce qui est agnelage et le lait, avec le fromage. Et moi, j'ai fait la gestion du troupeau, du foin, du grain, tout ça. Alors, quand on a décidé d'avoir des brebis, on a dit, bon, ben voilà, on s'est fixé des objectifs. Le projet laitier, il existait déjà. Donc, on avait besoin de foncier. Nous, on avait un souci de foncier. Donc, je me suis tournée vers la Fédération Pastorale à ce moment-là, voir si c'était possible de monter une AFP, de créer une AFP dans l'endroit où on était. En zones de muntanya, la propietat de la terra està molt dividida, i pertany a un gran nombre de persones. Les associacions de terres pastorals, les AFP, permeten reagrupar aquestes terres en desús per gestionar millor l'ús agrícola i pastoral. D'aquesta manera, les propietats agrupades en AFPs poden posar-se a disposició, de manera sostenible, a joves agricultors que vulguin instal·lar-se, com l'Elodie i el Marco. La Federació Pastoral de l'Arieix dinamitza la creació d'aquestes AFPs i les acompanya en el seu funcionament. En el territori de l'Arieix existeixen 67 AFPs que reagrupen un total de 26.000 hectàrees i 10.000 propietaris. On ne peut pas monter une exploitation quand on n'a pas de vision à long terme sur les terrains qu'on va pouvoir exploiter. Donc l'AFP amène cette sécurité-là. L'objectif, c'est de balancer, d'avoir plus de lait que de viande. Parce qu'on ne maîtrise rien sur la montagne et on ne maîtrise surtout pas les prédations. Il n'y a aucune gestion qui est faite, il n'y a aucune gestion de l'ours qui est faite. Donc du coup, c'est très très compliqué. Donc du coup, les brebis laitières, elles restent sur l'exploitation.
Donc on a plus de maîtrise et on peut plus anticiper notre, notre production. Donc voilà, on va petit à petit, on va faire plus de lait et moins de viande. On fait de la vente directe sur des petits marchés et là on va essayer de vendre aussi à une épicerie par exemple, ce genre de choses quoi. Que des petits revendeurs de toute façon et des marchés, surtout des marchés. C'est un cadre de vie qu'on recherchait, on voulait vivre à la montagne. Avoir des prairies naturelles, c'est aussi, je pense, un avantage. On a un bon impact sur la biodiversité, je pense. Et il faut se former un petit peu quand même. Il faut passer le diplôme, le brevet professionnel agricole. Et après, savoir que la montagne, c'est pas tous les jours facile, parce que l'hiver, il peut y avoir beaucoup de neige. Oui, on ne peut pas se lancer par hasard non plus en montagne. Il faut connaître le milieu et connaître le métier quand même un petit peu. Casa Camp de Llessui és una explotació tradicional del Pirineu on combinen la ramaderia extensiva amb vaca bruna i ovella xisqueta per carn amb el turisme rural. A casa estem la meva mare, el meu pare, jo i els caps de setmana ens ajuda el meu germà amb el tema del bestiar i l'herba. El meu pare és el meu assessorament i la mare és la que n'aporta l'administració de dels papers. Hem anat continuant amb l'ensenyança del meu pare i arrel de lo que vaig estudiar a l'Escola Agrària del Solsonès, que vaig fer tant agropecuàries com recursos naturals. A l'Escola Agrària del Solsonès fa més de 40 anys que ens dediquem a la formació del sector agrari, ramader i forestal. Per les persones que es volen iniciar en aquest món, fem cicles formatius, formació professional. Després, pels joves o les joves que es volen incorporar a l'empresa agrària, els hi fem una formació personalitzada en funció del tipus d'empresa que vulguin muntar. I per acabar, fem formació permanent per a les persones que ja estan treballant al sector i volen actualitzar coneixements. Bueno, nosaltres, el meu pare tenia vaques de llet i arrel de les vaques de llet va fer unes instal·lacions preparades per les vaques de llet. La llet es va acabar, vam anar a la vaca de carn, comença molt aviat a fer genètica, comprant bons animals i fent bona selecció de mares. La nostra explotació és en fer selecció de raça bruna i és en base a cartes genealògiques. Ens dona és la informació de la seva mare i dels seus antepassats. Si el meu pare no hagués començat a fer-ho, jo ara no podria vendre vaques amb carta genealògica perquè no tindríem aquesta informació. Som una explotació ecològica amb el vacum. El que fem és, i el meu pare ja ho feia, vendre els vedells ecològics engreixats. Som una explotació viable. El que fem també és allotjament rural. I això és un complement més per l'explotació i, bueno, i també beneficiem a l'explotació traient la llenya dels camps per l'allotjament rural, que és un complement més. El primer de juliol fem agrupació de ramats, perquè d'aquesta manera, quan agrupem els ramats, tenim que podem fer l'herba de casa i podem fer la nostra vida també. I fem una agrupació al que lloguem un pastor, al que se'n cuida de guardar tots els ramats dels veïns del poble, com tres que venen de fora. Durant l'estiu es guarda el marc, nosaltres l'anem a ajudar cada dissabte, a mirar quin hi hagi de coixes, a ajudar-lo, a pujar-li el menjar i tot, i quan... i allà els tres hem acabat
i elles queden més ovelles i nosaltres tornem cap a casa. El tema del pastor que hem fet de l'agrupació, fa molts anys enrere només es mirava que persones grans que estaven amb molta experiència amb el bestiar, i ara que ens vam trobar que de persones grans ja no en quedava, que hi havia persones joves interessades a fer de pastor, però nosaltres vam apostar per una persona d'aquí del país i he pres una persona jove amb ganes de quedar-s'hi molts anys. Bueno, vam fer aquesta aposta pel Marc i ha sigut excel·lent. Va estudiar a l'escola de pastors d'aquí de Rialp i ell s'ho ha fet tot sol i n'estem molt contents. Ha curat el bestiar com tocava i bon caràcter i molt bé durant tot l'estiu. I ha aprofitat les pastures d'alta muntanya que feia temps que els altres no podien fer pel nivell físic, perquè estaven grans i ell ho ha pogut fer. Ell disposa de 3 cabanes, una està en cada zona, té la seva cabana, amb el seu equipament per ell poder viure durant l'època que guardes ovelles. Jo crec que no hi ha cap problema per continuar amb una explotació, l'únic que és de ficar força de voluntat i tirar-ho endavant i no fer molta producció, perquè quan fas molta producció se t'escapen moltes coses per les mans. L'agrupament pastoral d'Ús és una de les organitzacions col·lectives de muntanya més antigues del Cossegong. L'agrupament gestiona un ramat de 2.500 ovelles tarasconeses i 100 vaques de raça gascona. Jan Benazà n'ha estat el pastor durant més de 30 anys, en els quals ha format molts joves candidats per l'ofici de pastor. Jo soy fils d'agricultor. Et après, j'ai été toujours éleveur et je me suis après dirigé vers la montagne, tout ça, vers la transhumance, quoi. Et j'ai commencé au Mont Rouge, là. J'ai passé 11 ans et puis après, je suis venu ici, j'ai passé 30 ans, quoi. El maneig del ramat en escabots que fan l'estiba de Puy és típica de les estibes del Cossegong. Aquesta pràctica permet que les ovelles es dispersin en petits grups en un sector de la muntanya i puguin aprofitar les zones escarpades on la qualitat de l'herba és més bona. La topografia del terreny, el clima i el nombre d'animals presents a la muntanya exigeixen la presència d'un pastor que asseguri la bona gestió del ramat i les pastures durant tota la temporada d'estiu. És indispensable tenir les competències tècniques i les aptituds físiques per assegurar, dia a dia, una bona gestió de la pastura i les cures dels animals, malgrat els forts desnivells i el ritme exigent del ramat. Donc, en fait, quand j'étais petit, j'avais mon oncle qui était berger dans le Luchonnet. Et en fait, j'y passais mes vacances, juillet-août, à garder les brebis avec mon oncle. J'avais 10 ans, quoi. Et ça m'est toujours resté dans la tête de faire ce métier grâce à mon oncle, quoi. Et donc après, un jour après, voilà, j'ai eu un parcours agricole, donc en Charente-Maritime, en vaches laitières, céréales et vignes. Et un jour, bon, j'avais fait le tour de tout ça et j'ai tout plaqué pour réaliser quelque part mon rêve, quoi. Mon rêve d'enfant, quoi. Je veux dire, mon Jean m'a appris la base du métier de berger, quoi. Voilà, en Ariège. Alors donc, en fait, j'ai fait la formation de berger à Saint-Giron en 2012. Voilà. Et donc, j'ai été placé donc, sur l'estive de Pouille. Après le stage, donc, je suis parti sur une montagne à côté, donc à Bethmal, donc au Valier. J'y suis resté 4 ans.
Et donc j'ai fait 4 ans là-bas à Espugues et après j'ai arrêté là-bas et Paco m'a proposé la place à Pouille parce que Jean prenait la retraite. Ici, sur 30 ans, j'ai dû prendre 25, 26 stagiaires. Quoi. Oui, disons sur les 25, il y en a quand même qui sont restés bergers. Disons au moins la moyenne. Quoi. Le reste, bon. Non, ils se sont peut-être trompés de stage. Quoi. Bon, voilà. Mais moi, je ne sais pas maintenant, je n'ai pas fait les comptes, mais à une époque, j'avais une dizaine de bergers, quoi, dans les Pyrénées. Quoi. On monte le 1er juin, et puis l'objectif, c'est de packager la montagne au fil de la saison. Donc au début, on package un peu le bas, après on les laisse un peu monter, tout ça. Après, on les change de quartier. Donc en fait, on fonctionne un peu une semaine sur un quartier, une semaine sur un autre quartier. Voilà, chaque semaine, on change de quartier. Et après, tous les dimanches, en fait, il y a un tour de permanence qui est établi avec les éleveurs et on passe les brebis au parc. Et donc on les passe en revue pour soigner les brebis qui sont malades, c'est-à-dire Panari, Piétin, les plaies. Et après à la saison, trier les brebis prêtes à agneler. Voilà. Comme chez lui. Un moral d'acier, une forme physique, toi et les souhaits. On a de la chance même d'être tombé sur lui. Quoi, parce que... Ah, bah, entre nous deux, on était assez complices quand même. Ça a mis du temps à se mettre en place, mais. À la fin, on était complices, on n'avait pas besoin de se parler pour se comprendre, quoi. Ça a bien fonctionné, quoi. J'en ai un bon souvenir. C'est pas évident toujours, parce qu'il faut s'adapter au milieu. C'est rude, quand on voit toutes ces pentes et tout ça, physiquement, et puis même aussi moralement, quoi. Ils ne savent pas soigner une bête, enfin, bon, c'est tout un truc, quand même. Oui. Mais au fil des années, après, on s'améliore, quoi. Ouais, ouais. Et puis on écoute les vieux, quoi. C'est plus qu'une passion, c'est une vie, quoi. C'est une vie... moi, je ne vivais que pour les bêtes et la montagne, quoi. Ouais, ouais, ça, c'est vraiment une grosse passion, quoi. C'est convivial, c'est... Après, on travaille, mais après, c'est dans la bonne humeur, quoi. Voilà. C'est important, le côté humain. Ah, moi, je dis, il faut... Passion mentale et physique. Bon, mais déjà, il faut être passionné, déjà, de... Déjà, il faut être passionné des bêtes, et puis passionné de la montagne. C'est primordial. Washed away with the turn of the moon, left him alone in his wood paneled room, with only the fiery furnace roar and the sound of silence at his door. It burned at his ears till he turned and ran. On the banks of the canyon he flew with the sand. Down he kept going till water met land. And he saw the
Casa Golarons i Cal Monegal són projectes familiars de llarga tradició ramadera, on el relleu generacional ha permès la seva continuïtat. Centrats en la producció extensiva de boví i de carn, combinen la pastura extensiva a l'estiu a la muntanya del Prepirineu amb la pastura en grans extensions de bosc de la zona del Solsonès. I bueno, ens dediquem a l'explotació de vaques i la terra, que això fa doncs, de tota la vida. Doncs després de sortir de l'escola agrària, doncs, també em vaig afegir aquí a casa, juntament amb fer d'altres coses que em complementen l'activitat, doncs també estic aquí a casa. Bueno, en certa manera això no ho aprens cada dia, no t'ho ensenya ningú, sinó que ho aprens cada dia i vulguis que no, et sents, ja t'hi sents integrat des d'un primer moment a fer aquesta feina. En el meu cas, doncs, jo vaig fer formació professional normal, més endavant doncs, a l'escola agrària. Vaig acabar els estudis molt jove, als 17 anys ja havia deixat d'estudiar a l'escola agrària i em vaig incorporar a treballar directament. Bé, a l'escola agrària doncs, t'aporta un punt de vista diferent al que et veus cada dia a casa, doncs, perquè tens reps inputs doncs, de maneres diferents, de com es fan les feines, de com es treballa la terra, de com es pot cuidar el bestiar, de manera que és el que has vist cada dia, vull dir, tot aporta, tot suma, doncs, per millorar una mica el que es fa a casa. Unes 260 vaques i ho tenim convencional i fem no ens engreixem els vedells, vull dir, els venem als 6 mesos. A l'hivern estan aquí a aquesta zona i a l'estiu estan a la muntanya, les portem a les pastures que tenim. Dels 260 caps que tenim, doncs la majoria són races salers i s'ha triat aquesta raça doncs perquè és una raça doncs, que dona una facilitat a l'hora dels parts i que s'adapten bastant bé en aquest tipus de terreny i de clima que tenim aquí. Hem anat posant salers, actualment tenim unes 120-130 vaques salers en extensiu, sistema ecològic, i fem tot el procés des de que neix el vedell fins que el venem al consumidor final. Bàsicament el maneig quan estan la temporada que estan aquí, doncs és el 70% del temps doncs estan al bosc i el 30% restant doncs en pastures sembrades. A l'hivern tenim el bestiar als boscos, no tenim quadres, aprofitem molt els boscos ja que és una comarca molt rica en això. Part de terra també doncs, la necessites, perquè quan les vaques estan criant el vedell doncs, necessiten doncs, un suplement amb alimentació i per tant han de pasturar pastures més riques que el bosc. I a l'època estiu, que comença això, comença a finals de primavera, doncs pugem el bestiar a muntanya, en aquest cas doncs, pugem vaques a Taús. Taús és una muntanya comunal, una muntanya molt gran, i ens ajuntem més ramaders per diferents temes. Primera, perquè el ser una muntanya gran té un cost, has de pagar aquestes pastures i no tenim prou bestiar per omplir-la un ramader sol. Llavors ens ajuntem, solem fer doncs, 3, 4, 5 ramaders doncs, que estiguem benvinguts entre veïns i això, ajuntem ramats i pugem el bestiar a aquestes muntanyes. Si tenim un noi, en aquest cas, un noi que va començar, ens vam conèixer, vaja, amb unes pràctiques que feia de l'escola agrària,
Jo en aquells moments estava buscant algú a mitja jornada i li vaig oferir feina quan va deixar doncs, les pràctiques. No? I sí, des de deu fer 2 anys i mig o així, que està treballant amb nosaltres a mitja jornada. La meva família vivim exclusivament de les vaques, en aquest cas. La meva dona, jo i els meus 2 fills. Jo des de molt jove doncs, he vist a casa aquest món. Des de molt petit, quan el meu pare em va ensenyar com funcionava, no em va dir mai estudia una cosa o estudia una altra. A mi em va agradar, no sé, suposo que és una connexió que tens quan puges des de petit amb un sistema de vida, però no busques una altra cosa, perquè ja t'omple això, no? És molt poruc el Nando. No vols menjar? When life comes to center, it enters as hope. Chosen to tremble and walk on this road, we are born of another, of all this intertwined. Show me a temple, I'll show you a mirror. Tant el Miquel com jo som de Barcelona i no tenim cap mena de vinculació ni de relació ni amb la ramaderia ni amb la pagesia. Ens va donar la possibilitat de tenir un mínim de formació, algú, càpsules que diem nosaltres, càpsules formatives que et fan adonar-te sobretot que et queda molt per aprendre. Però el més important per nosaltres van ser les pràctiques. Les pràctiques de l'escola, de fet, ens van donar la possibilitat de veure'ns treballant el dia a dia i de fer una miqueta, tenir una finestra oberta com podria ser el nostre dia a dia després. De fet, tot el que vam aprendre durant l'escola de pastors ens va permetre posar en pràctica i construir el nostre model. De fet, nosaltres el 2015, que va ser quan vam estar fent l'escola de pastors, i va ser allà que vam definir com seria 30 cabres. I sense l'escola de pastors segur que el nostre projecte, la nostra vida ara mateix seria diferent. Vam fer pràctiques a França, a la Ferme de Rus, amb cabres de llet. Nosaltres volíem fer la incorporació tots dos, però la veritat és que és un projecte molt petit. I el primer dia que vam baixar al sindicat agrari ens van dir que necessitàvem 200 cabres perquè sortissin els números. Vam redactar nosaltres el pla d'empresa, sempre hem tingut molt clar què volíem fer i com ho volíem fer. Un ramat petit, que munyim 2 cops al dia, que elaborem, transformem la seva llet i fem la venda directa del nostre formatge. Això és un model que si bé a França és molt habitual, de fet n'està ple, aquí no ho és tant. Per tant, quan vam presentar això al Departament d'Agricultura, vam haver de defensar molt i molt bé i vam tenir moltíssima sort perquè la tècnica de l'oficina doncs, va creure que realment el que li estàvem comentant era possible. El territori català doncs, és molt variat, és molt divers i bé, hi ha una norma que marca doncs, uns mínims de viabilitat econòmica i aquest va ser el principal escull en aquest expedient i el vam tirar endavant. Al cap i a la fi, quan un jove et demana per instal·lar-se, no deixa de ser un projecte. I si compleix amb uns mínims de viabilitat, doncs qui som nosaltres per dubtar realment d'aquestes possibilitats, no? Que estiguem fent el que ens agrada no vol dir que no sigui dur. Hi ha dies que això és duríssim. Sempre els diem que és molt important que quan els ajudin, que sigui per fer el que ells vulguin, que realment sigui serveixi per tirar endavant el seu projecte, perquè sempre hi ha dies en els que ho engegaries tot a rodar. I aleshores els vam dir a la Ferme de Rus, al Herman i al Georg, els vam demanar que si podríem, pel nostre ramat, comptar amb la seva recria. Ells van dir que sí, I de fet el que van fer, ens van fer un regal. Les nostres cabres ens les van regalar. Ens van dir que els feia molta il·lusió de que la nostra estada a la seva granja hagués servit per
bueno, doncs per ajudar-nos a donar un pas endavant i tirar endavant el projecte, i van voler col·laborar amb nosaltres i contribuir amb el nostre projecte regalant-nos tota la seva recria. De fet, van arribar les 36 mares que tenim ara, van arribar de Rus, i és algo que sempre els agrairem, perquè per nosaltres era molt important. Ja no només és els diners, entre cometes, que t'estalvies, sinó és el recolzament moral de saber que algú creu en el teu projecte. Vinga, va, posa endavant. It's okay to giggle a little to yourself, 'cause the spirit tickles as it enters a sound. Ha ha um, ha um, ha ha. It's okay to sing it. In fact, it's encouraged. It don't matter how soft, how vivid, or tender, or out or in key. As long as you mean it, as long as you mean it. Giving permission, you're giving permission for others to sing it. El CFPPA Ariès Cominges, l'Associació Rurbans, la Federació Pastoral de l'Ariès i l'Escola Agrària del Solsonès treballem conjuntament en el marc del projecte PIRPASTUM del programa POCTEFA, que té com a objectiu la dinamització de l'espai pastoral i l'acompanyament a l'ocupació i les activitats pastorals en ambdós costats dels Pirineus. Les persones que apareixen en aquest llargmetratge han realitzat o participen en les diferents formacions presents en el territori i actualment porten a terme el seu projecte professional. Totes i cadascuna al seu nivell contribueixen plenament en la vida de les nostres muntanyes, mantenen el paisatge i les pastures en alçada, ecosistemes importantíssims dins del punt de vista de conservació de la biodiversitat, i perpetuen la tradició d'aquests oficis apassionants de ramadera, pastora i vaquera al Pirineu. Gràcies a totes elles i a la feina que fan, mantenim viu el Pirineu. I'm